Torna l'Audi Padel Series amb més força que mai. Entra ja al nostre portal web i inscriu-te als tornejos de l'Audi Padel Series i viu l'esport com mai. El ple del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre ha aprovat de manera inicial el Pla de Reactivació Socioeconòmica, un pla que recull 27 propostes pel reforç del sector agroalimentari, la diversificació econòmica, la reindustrialització, la digitalització o la transició energètica. La presidenta del Consell Comarcal, Gemma Karim, ha destacat que el pla està treballat per tots els departaments de l'ens comarcal i totalment adequat a les necessitats de la comarca. I també vull posar molt en valor que a part de, de, del govern, que, que doncs, era, un, era un tema que hi ja estàvem tots molt dedicats, sobretot gerència, presidència i vicepresidència, doncs que tots els tècnics d'aquí del Consell Comarcal han treballat d'una manera conjunta per a poder fer possible i per a fer que els possibles fossin més ràpids. És a dir, els diferents departaments en els programes que tenen han parlat que se'ns ha concedit una subvenció un any més del Ribera d'Ebre Vives, treballa a les set comarques, però és la primera vegada, diria jo, que, que s'ha adequat molt a les, a les necessitats del territori i a les línies que s'han decidit des de govern perquè la majoria de vegades ens sumàvem al carro de, de, de les línies que ens donaven. Doncs és un recurs que tenim ja per a fer efectives totes les, totes les qüestions que han aflorat al pla de reactivació de la Ribera. El pla es va aprovar amb l'ascensió dels socialistes, fet que Karim considera inexplicable després d'un llarg procés de debat i anàlisi. Hi les abstencions però són bastant, bastant inexplicables perquè, bueno, eh, se'ns ha dit no, que era perquè no, no han entès la tecnologia, però la veritat és que eh, a vegades sembla que ens fem estar pesats i tot de tant que ho repetim, perquè hi ha hagut grups de tota classe i manera a tota hora, presencials eh, i, i que el que volíem realment és recollir totes aquestes sensibilitats. Durant el ple també es va aprovar per unanimitat una moció de rebuig al projecte de línia de molt alta tensió impulsada per l'empresa Forestalia.